amics i amigues. Gràcies per haver decidit utilitzar 2 hores de la vostra vida per acompanyar-nos en un dia tan especial per a nosaltres. En nom de la Filal Martins, vull donar-vos les gràcies de tot cor. Voldria fer-vos unes... Gràcies! Voldria fer-vos unes recomanacions. Com ja hem dit abans, ens agradaria que els telèfons mòbils estiguin desconnectats. Si voleu tindre el record musical en forma de foto, no patiu. Tenim 2 professionals que les faran i després les compartirem. Oblideu-se dels problemes quotidians. Llibereu la vostra ment. Presteu atenció. Ploreu de risa o d'emoció. Deixeu-se portar per les sensacions. Entreu en la pell dels personatges perquè al fi i al cap sou uns espectadors privilegiats que veureu tot el que passa en el casino. Després d'aquestes recomanacions, la Filal Martins vol fer un reconeixement públic d'agraïment a les actrius i actors de l'Escola de Teatre de Pego i als músics que ens acompanyaran. Ells, a partir d'ara, formaran part de la nostra història. Per acabar, sols em queda reconèixer també públicament la feina desinteressada, les hores de son que han perdut, els maldescaps que han tingut, les hores que no han estat amb les seves famílies, els mals ratos que els hem fet passar a 2 persones en especial. Sense ells, aquest projecte que van a veure avui no hauria sigut possible. Ells són el nostre director artístic i el musical, César Monsonit i Toni Miralles. I ara sí, sense més dilació, el deixen l'estrena mundial al Bandins, el musical. Molt bona nit, com estan ustedes? Un poc d'aplaudiment. Ole ahí. Ole ahí. En comptes d'anar al futbol esteu així, sabuts. Molt bé. Sempre m'ha fet il·lusió eixir en esta cançó, Carros de Fuego. Jo tenia un añet y pico i ma mare em deia, digues mamà, i jo, Carros de Fuego. I mireu, a voltes els somnis es complixen. Ara només em queda trobar una nòvia guapa, bonica, neta i en diners. O que em toca la primitiva i ja la buscaré jo. És una opció també, és una opció. Bueno, així estem. En el musical, en aquest experiment que estem fent junt en la Filal Martins, que avui no sols és la capitania enguany dels moros, sinó que celebra el seu 25è aniversari. Un fort aplaudiment per tots els que han passat veient i disfrutant d'aquesta càmera en aquests 25 anys. I ara sí vos dia que a Pego és un poble d'artistes. D'artistes. A totes les famílies n'hi ha un cuiner o una cuinera d'estes que trenquen el basto. Tenim modistes, escriptors, poetes, pintors,
músics i cantants. En quina colla, en quina filà, en quina falla no s'ajunten 7 o 8 i sempre n'hi ha algú que comença a cantar i si no se'ls mal espanta. I si no els espanta, doncs un poc millor se'ls aguanta. Això ja és molt sant, és molt pegolí. I dia que avui, en el nom de la filà, Albardins, doncs tenien mig musical fet. Perquè per a nosaltres, per als pegolins i per als mediterranis, els bars són molt importants. Els bars, els xiringuitos, els casinos. L'altre dia el meu fill em diu: pare, abans, quan no teníeu WhatsApp, com quedàveu? Jo el vaig mirar com només mira un pare un fill. Com mira el Floriner i la tassa al vàter. Això imagineu-vos que no sé jo com experimentar-ho. I li vaig dir: Ovidi, tenia més bars, fill. Ell no tenia res. I ja ho dia Sabina. Que no nos cierren el bar de la esquina. Tinc que avisar perquè ja sé que alguns amics meus ara estaran nerviosets. Esta és tota la meva aportació musical que faré al musical. Vull dir, tranquils, que només formava part de la presentació. I és que els bars són llocs on anem a xerrar, a parlar amb un amic, on anem a oblidar les penes, on anem a buscar feina. Tal volta ara no, però han hagut molts anys on s'anava a buscar feina, i avui en dia també. Jo ho sé perquè m'ho han contat. Hi ha gent que s'alça un matí i va al bar a veure si es lloguen o no. Això és el que m'han dit a mi. I bueno, els bars formen part de la nostra vida, de la nostra tradició. Nosaltres avui així tindrem un casino normal, com qualsevol de peu. Un casino que li anem a posar pel nom The Albardins Casino, per donar-li un nom així més internacional, no? I en el nostre casino passaran diferents històries. Històries que algunes d'elles formen part del passat i altres formen part del present. I hi haurà unes altres que no han passat encara, però estic segur que passaran. Així que primer que res anem a conèixer algun d'aquests personatges que al llarg de la nit desfilaran esta nit per el nostre casino. Anem amb el primer. Així el tenim, està arreglant-se, mudat com un margalló, mireu-lo. Li diuen Restituto. No pegolí de tota la vida, els seus pares tenien ganes de tocar la guitza. Ell és llaurador de pura cepa, de diverses generacions, de sentiment, de quan la roba de taronges anava a 1000 peles. Sols més jovenets no ho sabíeu, però era veritat. Ahí està. Avui ha quedat al casino, perquè avui és divendres, i ha quedat perquè ve l'encarregat a pagar la setmana. La dona li ha dit que no s'ho gasta tot, que si no dormirà a l'escala tota la setmana. Ell li ha dit que només va gastar-se la sisa, però és per a pagar al carretilla. Deixem a Restituto i anem al següent personatge, un dels que estaran esta nit així. Li diuen Osvaldo. Osvaldo, és de quin home més guapot, més flamenco, més... Ara el sentireu parlar, perquè no és d'ací. Osvaldo, digues alguna cosa així. ¿Qué pasó, boludo? ¿Qué pasó esta noche? Molt bé, ja està bé, Osvaldo. Continua arreglant-te. I és que Osvaldo és fill d'un pegolí que va tindre que anar-se'n a Argentina a buscar-se les cacaues. Ell va trobar una altra de cacaua, però això és una altra història que no anem a contar-la. D'acord? Ara feia un parell d'anys que no venia, uns anyets que no venia al poble, i ha vingut i ha quedat amb els seus amics esta nit d'escola per a fer-se'n dos i xerrar. Continuem els nostres personatges. Així la tenim. Guapa, bonica, morena, l'alegria de la casa. Li diuen Amèlia, de mal nom Nadelina. Nadelina vol ser de major jugadora professional de pilota valenciana. Us digueu? Té una mà que si vos arreu una galta esteu 3 dies sentint pi. Totes les setmanes assaja 3 o 4 voltes al dia, però mentrestant és l'encarregada del nostre casino i l'alegria del mateix. I acabem en un dels nostres personatges. Mireu-lo així. Fa pena. Fa pena. Jo no sé si donar-li €1 o abraçar-lo o algo.
Mireu quina cara de pobres agres. Això és que te'l trobes pel carrer i dius, mira, a casa i donaré alguna cosa. I ara sabreu per què li diuen Eladio. Ell no va al bar a oblidar perquè és autònomo. Autònomo, molt bé, ja els nostres personatges se van acabar de preparar per anar-se al nostre casino i ja tenim tots els ingredients preparats, així que podem posar el puchero al forn. Ah, Rosita! Ha preparat adrede a veure si està més al loro. Com està el puchero al forn? Molt bé. Ves que tenim un públic intel·ligent. Anem a canviar de metàfora. Ara que tenim ja totes les pèrgoles enllestides en el collar, ha arribat l'hora de lluir-lo. Moltes gràcies per estar ací, que visca el teatre, que visquen els moros i cristians de Pego i que visquen els bons amics. Busca trajes i espectacles pel boato, busca un puesto que capien tots, busca prou beguda, busca prou menjar, la figatellà i enguisat i guisarem perritos calientes per mitja de mar. ¿Qué pasó, boludo? Te veo, bro. Te veo, bro. ¿Pasaste un estiu de rico verano? Sí. Ya no han estimado. Me cago.
Encara no ha arribat el corredor. Res, ja he tingut temps d'anar a demanar l'àudio i tot. I encara no ha vingut el tio ben este. Vinga, va, convidem-me a una, que hasta que no cobra no tinc un ballet. Va, cavaller, Pau de una este. Bé, a més, no passa res. Saps què passa? Que a vista molt bé. I tots els dies que portava, el plat de llevar-te dos maquinaires ahir a la sort. I hi havia el xiquet. A més, dissabte, per així de marxa. Ei, que no li donen diners al pare? Pare, el meu germà, si per ell fos faria fora, sí, no li dono ni un. A més, tu penses, li xit estudiós, li xit faener, però també li xit algo festerer, com son tio. Sí, sobretot estudiosos, tio. I regal, ja està regal, al final de maig. Sí, què fem? Si no plou ni a tirs, tindré que anar pegat amb un regó Ei, i aquí no t'han donat la tanda? a les 5 del matí. Vinga, a les 5 del matí. Mira que més pronto o què? Entonces demà no vens a collir les valències? Sí que va. El que passa és que n'hi ha regal molt bo. Seràs capaç d'enviar el xiquet a les 5 del matí? Calla, si se'l demana ell. Jo trobo que ho té tot planejat. L'altre regó m'ha fet el mateix. Se'n va de marxa la novieta, empalmen els dos a regar, paren els àgrims, estàs tranquils, i ells van pegant-se mossos per les taules fins que arribi al camp. A més, i jo li pagué jornal. Això sí que saben, sí, jo he vist d'un dia, no com vosaltres, que estàvem bacorats. No em va cobrar res. Estem més vigilats que la presó. Mira, quan jo anava festejant, era com si m'acompanyaven sempre més de 30 persones. Poseu-me un trago de tequila per recordar-te si fa més de 4 dies que vas per el món. Per això porte 30 persones que sempre m'acompanyen perquè es peguen el tequila que no bebió. Poseu-me un trago de tequila per fer memòria i si fa més de 4 dies que va ser sol per això porte 30 persones que sempre m'acompanyen i si alguna de les 30 em falta raó perquè comença cançó mira cançó i saquen dona gana emborracharme, porque me hizo canción y sabiendo la gana de buscar amor o de emborracharme. Póseme un trago de tequila que solo es vida, entre la pena y la amargura que posee yo, pero somos de 30 personas que siempre me acompañen, porque la pena pesa menos que el amor del todo. Pónganse un trago de tequila que yo lo pague, que si después de 4 días yo ya sé que soy, otros son de 30 personas que siempre me acompañen y me deu quina alegría y de gozato lo que me hizo canción y saquendo la gana de buscar amor de emborracharme lo que me hizo canción y saquendo la gana de buscar amor o de emborracharme. Que volverán, que volverán, que volverán, es que siempre me acompañan. Que volverán, que volverán, que volverán, que volverán, que volverán, es que siempre me acompañan. Que volverán, que canto esta canción, lo que me hizo canción y saquendo la gana de buscar amor.
emborracharme, de buscar amor o de emborracharme. A veure si ho entenc bé el que està passant d'ací, perquè encara no m'he enterat jo. Vosaltres esteu dient-me que així el poble sou una bona quadrilla de sou, com es diu? De cabrons, no? De filaes. De filaes. Comparsa, filaos, tu vull. I cada any li toca la loteria de ser capitania a una d'esses, no? I clar, segons m'expliqueu vosaltres, s'encarreguen de gastar-se diners per un tubo, de farruquejar per tot el poble, que és el pagueo, que no sé quantos, i després bona derrama, no? Feu bona derrama, si ho xucleu tot, si ho farteu tot queda, no? I què passa? Ara després jo m'entero de l'altra cosa que això no m'ho heu dit, que després se'n van 20 o 25 de la filada i la derrama la pagueu mentre esclar ignorants que es quedeu, però bé que no m'apunté. Veig que has pillat prou pronto el concepte. Bàsicament és el que acabes de dir. Bueno, però ja que estàs parlant de tu, l'Ajuntament no mos tira cada manetes, Manetes sí que en tiren, però el coll o a cosetar i no. Sí. A veure, sabeu que l'Ajuntament fa l'esforç que pot fer. I damunt, esta festa va ser feta per associacions privades. No tenia res que veure l'Ajuntament. Osvaldo, no li facis cas a esto. Des de que mano l'Ajuntament s'ha tingut que moderar un poquet, que mira que ha donat a Conillo en això de les ajudes oficials. El que més em fa tot és la frase que tenen canviant les dates del calendari. No podem ajudar una cosa en l'antelació. No podem saber mai quantes batudes s'hi han de viure. Massa gent a la que contestar i massa festes que distribuir. I damunt, el control de les forces vives. En això sí que cal tallar les pobres vives que me'n recordi que una volta... Ja estem a la volta. Amic Osvaldo, esta va ser la primera transformació de les dues que va haver. La primera va d'este. De xiquet seriós, calmaet, bona persona, que has conegut. Ara es dedica a la política. I este, l'inminjat de l'entendiment que és el Pardins. Que si el disco, que si la figuera, que si el musical. I a guany que és capità, veuràs tu si m'ho dona pel sac. No dius una cosa? Digues, a veure. A mi. És cert, no és només ser d'una filada, és ser d'una manera, d'una forma de fer que estava moderna. Però, hòstia, tu sí que estàs tropellat, això està per tu. Però com es menja això dels sentiments en una filada de mort de cristians? Jo això no ho entenc. Jo t'ho explico. Explica-m'ho, pues. Nosaltres és que tenim una llarga història darrere, i això és el que ens fa ser com som. Vam començar allà al principi del Calvari, allí un poc apartats de totes les càpiles, o filars, conforme vulguis dir-li tu, que ens mirem com a bitxos raros, perquè allí estàvem sempre de marxa allí, i ens reunim des de la Figuera i m'ho passàvem de categoria, sí. Ja l'altra volta. Un tret característic dels Pardins és que tot ha passat per i gràcies a la Figuera. Ja bé. Un arbre que feia unes fruites d'aixes, com es diu això? Mandarines no vol fer, la Figuera fa figues. Mandarines no vol fer. Jo trobo que era un arbre mitològic que feia unes frutes al·lucinògenes i que en tenen guardades congelades per fer, quan arriba un nou benvingut, fer un acte iniciàtic, satànic, un ritual i convertir-lo. No sé si nada. Vas tocar el no parlant de la Figuera. En certa manera sí que eren màgiques i ens han ajudat a passar 1000 pets, 1000 ressaques de cavall, un poquet de respecte, que totes les cançons que han fet han sigut per la sombra, com si fos una font d'inspiració. I si la pregunta era si eren al·lucinògenes, si venen congelades, a tu poc t'importa menys. Però el que té que ser una categoria, no? Això és igual que l'altre, s'està que una caseta i us bufeu ben bufats, farteu, només fos falta per l'amor.
també està el sentiment. Me'n recordo que Què va el sentiment? Me'n recordo que l'altre any ma abuela va estar malalta, no podia dir, i quan em vaig poder pujar per amunt, vaig acorronar fins a les peces. Vaig quedar... Ja pugen els albardins, ja pugen els albardins, ja estan girant el cantó. El cantó del torelló, el cantó del torelló. Che, autònom, la última paraula del credo. Això és veritat. Conforme tu dic. Què estàs dient? Però me caguen la puta, si viviu com voleu. Mira, obriu quan voleu. Tanqueu quan vos dóna la gana. Per no comptar les hores que estireu allí esmorzant, fartant, bufant-vos. Però si maneu vosaltres, macho. Però què dius? Que obrim quan volem? Tu no saps el que dius, home. Si fas més hores que un mòbil. Si només tira la persiana per amunt i ja dec diners al banc i a tot el món, la meva família jo que sigles de sigles. Home, però saps que sempre pots fer coses negres, factures el que vol, no tinc que tu ho fas. Però nosaltres que som assalariats, nosaltres que tenim pillats una mona, que és l'estatus que ens volen morar, no? Ah, clar. Si se pierden les putades que em fan a mi tots els mesos en forma d'impostos, denúncies, pagos, vais loco, tots els mesos. I no n'hem tocat més nassos, que si no fos aquest tios anem pa consogres, i no que vas estar aquí amb el xicón, vos enviaria a prendre per l'aire. Tinguem la festa en pau, que al fi i al cap
tú eres autónomo del sector servicios. Que contempla este, que és agrari, este sí que està brincat, este. Com el que tenéis no pasa yo. Yo también tenía terra y anava a llaurar els dissabtes per l'esprà i no m'hi hacía un duret tampoc. I si no, si es va quedar tot que tu com la terra, queda-me i els pagos per pagar. Vale. deixar les sabates, ai, només has d'arribar. Tenen pols per un tubo, a un collons volen estar. Tira pagadins i no parles de manera vulgar. Tens el mocho i esperant-te per si un gat vol arrofar. Va tocar més de 1000 voltes, sempre em dóna a pagar. Jo ja sé en què t'ajude, d'això no se'ns va pagar. La
de menjar ni preguntes, és que ningú te la ve, però en esa olor que fas, tu que poca fam tindràs, i el dictam està igual, ahí està tot desfet, troba i mira una fila, i ahí tens el teu xiquet. Jo me'n vaig amb les amigues i no sé quan tornaré, i ara vindrà ta mare, va estar a tu i el teu xiquet. Jo me'n vaig amb les amigues i no sé quan tornaré, pa què collons vols el mòbil? Jo tampoc contestaré. I parlant de lo nostre, ara que separarà, tu aniràs acostant-te i a mi em farà mal pecar. I a efectes de lo legal, tens la incondicional, una orden de acercamiento. Y ahora será mía. Mira, ja me la penca. Va, que guardilla de rondes. Ai, xiques, perdoneu, no puedo vindre abans. Ai, penca, que estaves? A menor i una mesa del cariño. Sí. L'almacén del carinyo? Això què és? Mira, abuela, m'ho va dir l'altre dia. Resulta que abans, les parelletes, anaven a un almacén que hi ha a la ciutat de Pego cap a Oliva, i per allí exclamaven más. Que curiós, no? Home, dona, les ganes de fer-ho eren més que ara. Però clar, abans era més complicat, i tots no tenien una careta de la mar com tu. Pues no ho havia sentit mai. I vosaltres sabeu també el nom de la pinyata? I no, ho havia pensat de veritat, perquè és que no té ningú tipus de sentit. Als altres pobles es diu l'enterro de la sardina i així la pinyata. M'abuelo em va dir que durant la república el casino Castors i ese barreira va estar al mercat. La gent que es dedicava a les carnestoltes després s'ajuntaven per a menjar, ballaven i feien jocs. I un d'aquests jocs era la pinyata. La pinyata? Això de pegar i castigar des de la botitxa. Exacte, i li posaven d'aquest nom. Després de la dictadura, la gent que organitzava les carnestoltes van sentir aquella història i van decidir fer aquella festa en record al ball de la pinyata. Ah, veus? Jo això no ho sabia. És que a Pego som molt balladors. Però sabeu quin era el ball més popular d'aquella època? No. El ball de l'alegria.
li va caure la xica davant del públic i en fet de tapar. Riscando grosse sopranoie, oggi la xica i en poguera contemplar. Oh, mira un cantador negra, y la forma de cantar, quiere querer publicarme, y a tu tierra pagueta, hay suelo semanora, no te olvides de pasión, pues tiene hombre en fondo y a buscar la calefacción. Pues tiene hombre en fondo y a buscar la calefacción. Chica María, que ben acompanyada estàs avui? Amèlia, pensava que avui hi haurà gres. Sí, mira, este es Peppino Di Verdi de la signorina, a los suoi pies. Bella, bella, bella. Pepino, sigue ¿no gusta Amèlia de feina? Chica, tranquila, déjalo, pero uno tenía que ser educat. Pero el nom és un poc suggeridor, no? Di Verdi, a més. Però Maria, si no és una indiscreció, on t'has trobat a este Pepino? Maria, prego, io le explico a la tua bella, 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 bellissima amica come fu il nostro incontro. Io sono di vacazioni per il vostro bello popolo. Io stavo nella piazza principale, come si dice, la piazza dell'aggiuntamento, questo è piazza dell'aggiuntamento. Io stavo entre los due bar della piazza, allora l'uno, allora l'altro, altra volta l'uno, altra volta l'altro. Un piccolo mareggiato stava io. Piccolo? Això no è Guardia Civile? Guardia Civile, questo, Guardia Civile, io ho comprato la lotteria all'amministrazione, l'ho infilato per un carrerone molto stretto, che ho cominciato a subire, tutto a baciare, altra volta a subire, altra volta a baciare. Stava totalmente mareggiato, quando mi ho incontrato questa bella ragazza, questa strella delle mattine, questa... Pepino, vols deixar Amèlia? Me l'he vist tan abandonada, tan perdudet. Com és tan guapo, me l'he portat per a casa. Portem 2 dies d'anar junts, deixem-ho així. M'ha convidat a dinar, a sopar, a comer. És un cavaller. I Amèlia, en confiança, el nom que té li va que ni pintat. Tu ja m'entens? Ai, pues no, ara mateixa no estic al cas. Chica, l'assumpte de... L'assumpte? Ah, ja, eixe assumpte. Eixe. No saps tu bé com estic posant-me d'ensalada? Clar, d'ensalada. I com de sana és l'ensalada? Sí, saníssima. L'única pega és que com és tan pepino i no tinc aire condicionat a casa, estic morint-me de calor. ¿No sabràs tu d'on puesto on prendre l'airet? Pues clar que sí. Agafes i t'enfiles per la carretera del mar i quan arribes al primer caminar de la terra d'arròs tenen 3 cap a dins. I veuràs unes moreres que fan una ombra brutal. Això sí, Maria, més val anar que vagis a soles, perquè tant de pepino retorna.
taula 3, 2 cerveses, un paquet de papes, 2 martinis, i 3 xupitos de casalla. Això que no se t'olvide. Mira, ja els tenia disposats. Una altra cosa m'ha quedat sorprès d'aquesta taula. I això per què? Perquè són els partits dels veteranos, bata negra. I tu com ho saps, això? Perquè jo també soc al partit. I mira, i els d'aquesta taula també són al partits. I els que acaben de fumar també són al partits. Collons, n'hi ha més albertins que estratosancs. Tu has que t'apuntar, enguany som capitana, no fa molta gent, per quadrar els comptes més que res. Jo és que no sé per què, però mai li he vist el puntet al moro. És que el punter tampoc el veuràs. Sentiràs veuetes, veuràs llumetes, però el punter no hi ha. Va, vinga, no em vaciles i acaben de posar la comanda. Home, xica, pensava que volies que t'explicara el que has de donar a filar. Què té que significar? Pagar una muntana de diners per tal d'estar bufat com un gos durant 4 dies? No, això... també. Però hi ha moltes més coses. Ja ni veure, rialles i cançons. Va, vinga, com m'has pillat de bones, tens 3 minuts per explicar-me les meravelles dels moros i cristians i acabar de posar-me la comanda. 3 minuts no tinc per començar. Pues espavila, que els clients volen veure. Mira, vaig a resumir-te en 2 paraules només. Desfilar i aborronar-se. Sí, aborronar-se, sobretot quan aneu bufats. No t'ho creus? Mira, deixa que te ho expliqui. Imagina't que t'has apuntat a la fila i és la primera volta que vas a desfilar. Te ho han dit fa 2 dies o més i des d'aleshores t'han posat el cap com un bombo. Que si desfilar és molt seriós, que si no pots perdre el pas, que si tu no has fet la mili, el parram a l'esquerra. Total, que t'han agobiat una miqueta. A més, has tingut mala sort. T'ha tocat l'esquadra que porta maquillatge. No, porta molt de maquillatge. I el traje que t'han donat, molt lluïdor, però t'haguera anat millor al giner que no en ple estiu. Total, que entre la calor, la suor, el nerviós que tens a la panxa, tu això de desfilar no ho acabes de veure clar. Però ja estàs ahí, ja es comença a desfilar, ja collons, has pillat el parram a la primera i t'has pogut desfilar com si tota la vida ho hagués fet. Això t'ha tranquil·litzat una miqueta, i t'ha permès pegar una mirada a lo que hi ha al voltant. Has vist que per en passeu la gent vos aplaudix, hi ha un rebombori de por. També t'ha agradat veure com la gent escalfa el cap intentant veure si eixe és el fill d'aquell, aquell és el pare del teatre o aquell és el nebot de no sé qui. I això ha arribat al màxim quan t'has passat per davant dels teus, dels que saben que tu vas a desfilar. I has vist ahir mirant-se com, ai, vamos aquí, vamos aquí. Tu, un poc de caritat cristiana, per no veure-los patir, dius, hola. I mare Déu, han pegat un bot tots, això un rebombori, ai, que divertit. Que divertit. El rato estaves plorant i suant i maleït. Ja estàs passant-te-ho bé. Com han canviat les coses, De fet, estàs passant-te tan bé que no t'has donat compte que està acabant-se el desfile. El ple a la font i el tens allà davant. Aneu a poc cap allà, però de sobte el capo fa aturar l'esquadra, a l'alçada de la font dels Quatre Xossos. La banda ha fet un cop de bombo i ha parat de tocar la marxa que estava tocant. Només queda el tamboret per mantindre el pas. Tu no saps el que passa, ningú t'explica res, però trobes que està coent-se un aire grosso. Ho notes en el silenci que s'ha posat al ple de la font. Ningú diu res. Ho veus en la cara de la gent, que n'hi ha expectació, n'hi ha nerviosisme. Algo va passar. Però el més gordo que trobes és que has notat que el teu company d'esquadra, un tio de més de 20 anys a la fila, ni se n'ha deixat els cabells del braç. Què passa? Això què vol dir? Que ho facin el que tinguin que fer ja, tu vols saber-ho. Però al mateix temps, t'agrada veure com tota la gent està pendent de vosaltres. T'agradaria que durara una miqueta més. I això és el que està fent el capo, dissimulant perquè sí, perquè allà, fer durar aquest moment. Però ja s'ha acabat. S'ha anat cara a vosaltres i us ha dit, anem, collons, anem, va, afanya. Però només l'heu dit, va. I ell s'ha dirigit a la banda, ha alçat el braç i amb una senyal ha començat a sonar l'himne dels albardins. Som els albarrins
matí serà de nit. Ara que el crit no sé on estic, pegueu-me més, xiteu-se a mi, quin embolic, perdut estic. Serà l'olor, serà de nit, va ser la nit perillosa. Molt bona nit, cavaller, molt bona nit, Serafí. Molts anys gastat els diners, l'any que vam tindre molt més. Molt bona nit, Serafí, molt bona nit, amics meus. L'home se queda hasta mi, perdida deu ser fini. La ronda de nit, adeu ser fini. La festa de nit, adeu ser fini. L'ulu i lili, or va ser fini. Buonanotte amore mio, mi gustazo averti conocido. Buonanotte amore mio, arrivederci dice cuore mio. Sera matí, sera de nit, ara que ho dic, no sé on estic. Pegueu-me més, xiteu-se a mi, quin embolic, perdut estic. Serà dolor, serà de nit, va ser la nit perillosa. Molt bona nit, cavaller, molt bona nit, Serafí. Molts anys gastat els diners, l'any que vam tindre molt més. Molt bona nit, Serafí, molt bona nit, amics meus. L'home se queda hasta mi, perdida deu ser fini. La ronda de nit, adeu ser fini. La festa de nit, adeu ser fini. L'ulu i lili, or va ser fini. Saps què dius tu? Que no m'ho vas la preu al món? No me'n vull anar. Tu no, però jo sí, que demà tinc partit al trinquet de Dènia contra la Marxuquera. No me'n vull anar. Vols que t'ho diga cantant? A veure, això, amb qui t'ho fas? Això normalment ho faig en Juno, però per tu t'ho faré en sol. Vinga, va. la pista, farets a la barra del bar. Diumenges que s'encenen, mare de vueltes pels encarimats. I un dimoni que em fuga, però l'àngel que vol guardar. No me'n vull anar, això està contra les altares. No me'n vull anar, jo mai em deixo davant el bar.
mulher y una que no parle y una estás agraria, pues tú eres la que más que no me voy a ganar, no me voy a ganar, las otras copias están para, no me voy a ganar, yo bailé se la banqueta, no me voy a ganar, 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 no me no me voy a ganar, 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 no me voy a ganar. La chula pide a la orquesta